voltant fins arribar a la platja assolellada. Platja de... El joc de la rodanxa. Un dia i nit i festada. Versió lliure, diu, la modèstia o un absurd complex de fals autor que porta la butxaca el director Àlex Rigola segurament és el que fa que sigui ell mateix el que qualifiqui de versió a partir de l'obra de Chekhov el que en realitat es podria qualificar sense embuts d'obra original. D'acord que la gavina en qüestió sobrevola per damunt de la dramatúrgia del muntatge, o potser tampoc no és ben bé un muntatge, sinó un taller, un work in progress. Però fa la impressió que sense l'esmentada gavina, la trama podria funcionar igualment i ningú no hi trobaria a faltar el vistiplau de Chekhov. I una altra observació abans d'entrar en el que fa el cas. Aquesta nova proposta d'Àlex Rigola té tantes versions com companyies o grups d'intèrprets s'hi posin, ja sigui abans, ara o en un futur, perquè la clau de l'obra és que precisament és el grup d'intèrprets convertits en personatges protagonistes els que fan que el guió enfili l'agulla per una banda o per una altra, tenint en compte que molts dels retoms del discurs, per no dir tots, estan condicionats per les experiències, les trajectòries, les contradiccions, les frustracions o els pensaments dels propis integrants de cada muntatge. Aquí, per exemple, en aquesta temporada de la Villarroel, repescada del grec i temporada alta del 2020, el director, que ja no va poder estrenar Barcelona l'any anterior arran del tancament dels teatres pel coronavirus, ha hagut de començar de cap i de nou adaptant-se ell i adaptant la trama als intèrprets que en realitat l'han reestrenat ara, entre ells l'actriu Chantal M, que ocupa el lloc que tenia l'actriu Mònica López, que se les té amb els de la Calòrica, el Poliorama, amb la reposició de l'exèc del TNC, i l'actor Jordi Oriol, que a temporada alta feia d'autor. I ara ocupa el paper de l'actor Nau Albet, que s'ha embrancat amb la violència shakespeariana de Jan Lauwers i la Net Company, vista al TNC dins el grec 21. Però és que en la primera temporada del Teatro de l'Abadia de Madrid hi van prendre part l'actriu Irene Escolar i fins i tot uns dies, l'actor Pep Cruz. Repeteixo, si això no és un taller o un work in progress constant, com a mínim s'hi assembla. I té el seu mèrit perquè fa que cada nova proposta o a cada nova temporada el contingut faci un gir de 180 graus, depenent de quina sigui la història personal de cadascun dels intèrprets. I aquest és, per descomptat, l'atractiu de la retitulada La gavina d'Àlex Rigola, que està en la línia que el director ha anat portant a terme en propostes seves anteriors com Ivanov, Vania o el més recent i celebrat, Aquest país no descobert que no deixa tornar de les seves fronteres cap dels seus viatgers, amb Alba Pujol i Pep Cruz, primer a la Sala Beckett i després al Poliorama. Però quin és el risc que corre Àlex Rigola amb aquesta producció de La gavina de cara al públic en general? Doncs que els presumptes espectadors es divideixen en dos grans grups. Els que se senten atrets per revisar un clàssic de Chekhov, que bé, ara veurem La gavina, i els que s'hi enfronten per primera vegada. Provem-ho, que diuen que això de La gavina era d'un tal rus i que està molt bé. I resulta que ni els uns ni els altres, si no s'han informat abans com Déu mana, no hi troben l'obra que esperaven, sinó tota una altra cosa, i l'únic rastre físic de La gavina, amb perdó per la frivolitat per part meva, acaba sent un ocellet de paper. Àlex Rigola, que en aquest cas s'ha incorporat ell mateix al repartiment, ni que sigui una mica l'ombra, a més del recurs de la projecció, té estructurada aquesta posada en escena amb la combinació cara a cara d'intèrprets veterans amb intèrprets pràcticament debutants. Un altre risc i a la vegada una altra opció per trobar en la feina diària
un estímul inexistent en una companyia on tothom ja es coneix les virtuts i els defectes de fa temps. En tots ells, fa el joc a la inversa, partint de la ficció chekhoviana a la realitat quotidiana i entrant com entra de ple en molts dels secrets i intríngulis del món del teatre, aconsegueix que aquells que es puguin sentir decebuts per haver perdut l'oportunitat de veure la gavina de debò se sentin compensats per redescobrir com el vol de la gavina pot destapar realitats inconfessables o desitjos incomplerts del gremi de les bambolines. Fa la impressió que Àlex Rigola explori l'ànima de la gavina com si jugués amb un cèrcol i un bastó de l'antic joc de la rodanxa. Fa rodar el cèrcol, l'empeny i el manté en moviment circular tant com li és possible, fins que el bastó, que fa de guia, perd l'equilibri. El cèrcol es desmarxa i acaba caient estabornit després d'unes quantes voltes com si li rodés el cap. Només el jugador i amo del bastó el pot tornar a reanimar, aixecar de terra i tornar-lo a empènyer per fer-lo volar i volar com la gavina de Chekhov. Digues, digues, sí.